Després de la recent quinzena de presentacions nadalenques de les intel·ligències artificials més punteres, el panorama dels models de llenguatge de gran mida s'ha tornat, a finals de 2024, tan competitiu com una final de reality show. L'envit el va fabricar i publicitar OpenAI, buscant deixar enrere la competència i, tanmateix, li ha sortit el tret per la culata. A continuació, fem un repàs dels protagonistes i les seves gestes més destacades. ChatGPT d'OpenAI, l'Icarus de la IA. OpenAI, amb el seu emblemàtic ChatGPT, semblava destinat a regnar a l'úlim de les IA. No obstant això, el seu recent model, amb un mòdic preu de $200 al mes i d'ús limitat, ha deixat més d'un gratant-se al cap. La promesa d'un Sora revolucionari s'ha quedat en això. Una promesa. Amb una finestra de context que amb prou feines arriba als 32.000 tokens en la seva versió estàndard de pagament i 128.000 en la Premium, ChatGPT s'ha quedat enrere davant competidors que ofereixen fins a 1 milió de tokens de manera gratuïta. Els hem vist la gran debilitat, la poca capacitat de procés que han anat tapant amb supèrbia i cridòria. Bé, i encara que es diguin a si mateixos que són una mena de fundació sense ànim de lucre dedicada al servei de la humanitat, la fotografia que han donat no és altra que la de pesaters, tant pel tema dels preus, com perquè s'han afanyat a vendre la seva IA als militars americans. A més, la seva obsessió per la correcció política, blanca i americana, el fa tan entretingut com una tarda de diumenge amb un testimoni de Jehovà. És ideal per a informes tècnics, però si busques frescor i creativitat, millor prova sort en un altre lloc. També van presentar O3 el següent salt. És una IA extraordinària pensada per a la resolució de problemes d'altíssim nivell, però sembla que el preu també ho serà. Es parla de 2.000 euros al mes. Sortiria a mitjans de 2025 perquè encara està en laboratori. Res que puguem tocar. Google a l'atac. Notabook Lumen i Gemini. Google ha aprofitat l'ocasió per ajustar comptes i ho ha fet amb estil. El seu Notabook Lumen és el somni humit de qualsevol investigador. 1 milió de tokens de finestra de context en la seva versió gratuïta i 2 en la seva futura versió de pagament. Té capacitat per gestionar 50 documents de fins a 1.000 pàgines cadascun. Resumeix, genera notes, investiga i, per si no fos prou, compta amb l'habilitat de generar podcasts conversacionals a partir de la documentació introduïda. D'altra banda, Gemini 2.0 ha demostrat ser el veritable Jedi de les IA, superant ChatGPT fins i tot en les seves versions gratuïtes. Amb accés a internet, visió a través de la càmera i interacció per veu i 1 milió de tokens, no deixa espai per a queixes. Això sí, la seva censura proamericana és notable, encara que sense arribar al puritanisme del seu competidor. El seu nou model que pensa dins del model 2.0 iguala o supera un. Grok d'Elon Musk, el comodí sorpresa. Elon Musk no podia quedar-se fora d'aquesta festa i ha irromput amb Grok 2.0, una IA que ha sorprès propis i estranys. Les seves habilitats en generació d'imatges i anàlisi de notícies en temps real li donen un aire fresc al panorama. A més, la seva integració amb X, abans conegut com a Wite, i un nivell de censura més relaxat, el fan atractiu per a aquells que busquen menys filtres i valoren les notícies en temps real. No obstant això, encara li falta camí per recórrer pel que fa a funcionalitats per competir de tu a tu amb els gegants. Anthropic i Amazon, els espectadors silenciosos. Mentrestant, Anthropic ha decidit observar-los des de la barrera, enfocant-se en el seu nínxol literari, prudent igual que Amazon, que continua centrat en la programació. Ambdós han optat per no unir-se a aquesta batalla campal de desembre de 2024, potser esperant el moment oportú per llançar la seva jugada mestra. Llama 3 i Mistral, els rebels de l'open source. A la cantonada dels models de codi obert, Llama 3 i el seu univers de clons es posicionen lleugerament per sota de GPT-4o, cadascun amb la seva pròpia especialització. Destaca també Mistral pel seu creixement constant i la seva aposta per eines pròpies, visió i accés a internet. Encara que encara no competeix directament amb els grans,
està traçant el seu propi camí en l'ecosistema europeu. El futur de les IA i les expectatives humanes. L'espectacular avenç de les capacitats dels LLM contrasta amb les necessitats del consumidor mitjà que han crescut a un ritme molt més modest. Crear superintel·ligències capaces de guanyar olimpíades matemàtiques sembla un esforç desmesurat per a les aplicacions pràctiques que demana la majoria. Tasques quotidianes, interaccions naturals i entreteniment funcional. Serà 2025 el gran any dels agents intel·ligents? Potser, però també podria marcar l'inici d'una era de projectes fallits, on només sobreviuran les IA que realment connectin amb les expectatives i demandes humanes. Gràcies per veure aquest vídeo. No oblideu subscriure-us al nostre canal Sintonitza Europa per a més continguts sobre la Unió Europea, intel·ligència artificial i tecnologia.